O sigui que, alloro, que no us encerronin amb falses promeses, perquè n'hi ha molts que diuen que són independentistes i no ho són. I els de reagrupament, sí, molt maco, molt simpàtic, tot, sí. Però els falta un líder carismàtic. I a nosaltres ens en sobra de carisma. Sí, us sobren 40 quilos de carisma. Sí, i la Gràcia té sort que estic en precampanya, que si no li trencava la cara aquest imbècil. I no feu cas dels que diuen que jo em deixo guiar només pel futbol. Mentida! Hi ha una única paraula a mi que em fa trempar. I aquesta paraula és... Aquesta paraula és... Català... Hòstia! Que comença la segona part! Mira, tu, a veure si us hi fotem 4 o 5, eh? Escolta, tu, que no veig res. Això és solidaritat catalana, eh? A callar i a pringar! Cuidao, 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 cuidao!